Continuem amb més entrevistes. Ara ens acompanya el cap de llista de Més per Menorca al Consell, Josep Joaneda Mercadal. Senyor Joaneda, bon dia. Hola, bon dia, com va? Vostè ha estat regidor de l'Ajuntament de Ciutadella i aquests darrers 2 anys conseller de Medi Ambient del Consell de Menorca. Ara encapçala la llista de Més per Menorca a la institució insular. L'objectiu és ser el futur president del Consell de Menorca. Sí, l'objectiu és ser la primera força progressista d'esquerres a Menorca i, per tant, presidir el Consell Insular de Menorca i si pot ser fer-ho amb un govern, evidentment, de pacte. Aquest darrer mandat, el Consell ha estat governat per un pacte d'esquerres amb PSI, PSOE i Unides Podem. Quina valoració en fa de la gestió realitzada? La valoració que jo en faig és molt positiva. Primer perquè hem aconseguit fer feina amb equip entre grups polítics diferents i crec que això és un exercici de democràcia i un exercici de consciència col·lectiva perquè sempre és un repte haver-se de posar d'acord amb altres opinions, amb altres visions i per tant crec que per jo ha estat un honor compartir govern amb altres forces polítiques i sobretot amb altres persones que han compartit tots aquests anys. I per altra banda, en la gestió que han fet en diferents matèries, crec que si tenim en compte el context que ens ha precedit en la pandèmia i també en el context socioambiental, de canvi climàtic i de reptes que es presenten ara mateix a la nostra societat, crec que el Consell Insular de Menorca ha aconseguit posar eines a l'abast dels ciutadans menorquins i menorquines per poder afrontar millor aquests reptes que ja ha començat a posar-se damunt la taula. Com pensen desplegar la llei de reserva de la biosfera recentment aprovada si governen? Com es conjugarà amb l'activitat econòmica? Mira, la llei reserva de biosfera, de fet, el que pretén com a principal objectiu és fer compatible l'activitat humana, social, econòmica, cultural, en la preservació del territori. La llei contempla diferents articles que garantitzen fer una gestió diferenciada de Menorca com a territori singular i com a reserva de biosfera i també fer-la amb les eines per poder gestionar Menorca des de Menorca. I per altra banda té un títol que és importantíssim, que és el desenfortiment de l'economia de Menorca. I per tant, jo crec que la llei és un marc normatiu que és un full de ruta a la vegada que ens permet dur polítiques i dur a terme polítiques a Menorca per fer precisament compatible l'activitat humana i la preservació del territori. I ja hi ha articles que ja s'estan desenvolupant, ja s'estan posant en marxa, com per exemple tots els estudis predis que faran falta per limitar l'entrada de vehicles. Per tant, ja estem en marxa desplegant la llei i jo estic convençut que el proper govern de Menorca, els propers 4 anys, tindrà una eina molt útil per gestionar Menorca d'una forma molt coherent. Per a Més per Menorca és una prioritat capgirar el model energètic i fer front a l'emergència climàtica. Estan d'acord en impulsar les plantes fotovoltaiques, però on s'ha d'ubicar? Jo crec que és molt important tenir una visió molt transversal d'aquest tema, perquè hem d'avançar cap a la transició energètica, és imprescindible i és inajornable, hem de consumir energia neta, hem de consumir energia barata i hem de consumir energia feta a Menorca. I a la vegada s'ha de ser compatible amb la preservació del territori. El PTI, que estarà també aprovat i que començarem el mandat amb un PTI nou, ja preveu en quines zones s'han de dur a terme aquestes plantes fotovoltaiques i hem de recordar que a Menorca ara ja hi ha en tramitació plantes fotovoltaiques que faran que arribem fins a 170 megawatts de producció d'energia. Per altra banda, Més per Menorca creu que el model d'energia ha de ser un model d'energia local. I això què vol dir? Vol dir que hem de basar també l'energia a partir de l'autoconsum i sobretot en comunitats energètiques, de tal manera que el consumidor d'energia consumeix energia de vora casa seva. I això és el que realment fa que puguem consumir energia neta i també que sigui barata. Precisament el govern central va aprovar setmanes enrere el mapa de possibles ubicacions per a molins aerogeneradors a la mà. Una d'aquestes àrees estaria al nord de Menorca. És una bona proposta?
A veure, nosaltres creiem que, com he dit, per fer compatible aquesta transició energètica i també preservar el territori, és molt important conèixer la realitat de cada territori. I per nosaltres, qualsevol proposta que vengui per avançar en energies renovables serà bona si té en compte la realitat, en aquest cas de Menorca. Per nosaltres, la proposta que es fa ara és sense tenir en compte tots els paràmetres que poden afectar el desenvolupament d'aquesta infraestructura. I, per tant, nosaltres el que sí que plantejam és que abans de tirar endavant qualsevol infraestructura d'aquestes característiques et segui i s'escolti la veu de Menorca. I aquí nosaltres demanam que el Consell tingui un paper fonamental en la decisió de quines han de ser les infraestructures que permetin avançar cap a aquesta transició energètica i per tant, també fer compatible amb la preservació del territori. Aquest equilibri és possible. De fet, hi ha exemples a Menorca que això ha estat així gràcies a aquesta responsabilitat compartida, com per exemple seria la planta fotovoltaica de Puntanati. El reciclatge de residus és una assignatura pendent de Menorca. Com pensa augmentar el percentatge d'aquest hàbit sostenible? Els ciutadans pot ser que no estiguin ben conscienciats encara. Crec que residus, igual que el tema d'aigua, és un dels temes fonamentals per avançar cap a una societat més respectuosa amb el medi ambient. A Menorca ja han començat a fer les passes per implantar un model que permeti passar del 20% de reciclatge en el 70%, que és el sistema porta a porta, adaptat a cada un dels municipis. Ja hi ha estudis que diuen com ha de ser aquesta recollida selectiva en cada un dels municipis. És molt important treballar amb la gestió de residus amb origen, perquè en destí Milà és una planta que és exemplar en la maquinària que permet separar de forma exhaustiva cada un dels residus, però ens falta poder gestionar millor amb origen i el sistema porta a porta facilitarà a tots els ciutadans i a totes les empreses poder reciclar millor. I el primer que hauríem de fer, evidentment, com a ciutadans, com a institucions, és reduir el volum de residus. I això va connectat amb el model econòmic. Per exemple, el producte local. El producte local és aquell que menys residus genera. I jo crec que és important prendre consciència de quin model de societat volem, perquè ens durà a tenir un model econòmic diferent i que sigui coherent amb aquesta gestió dels recursos naturals de Menorca. I els residus és un exemple més. Per tant, Menorca ja ha començat a treballar amb el porta a porta, començam a fer passes i que en el proper mandat es consolidarà aquest model i que farà que Menorca torni a ser un model de referència en la gestió, en aquest cas, de residus. Com creu que s'ha de millorar la gestió de residus animals a la planta de Milà en relació als escorxadors municipals? Un tema que ha creat molta polèmica en els darrers mesos. Sí, jo en la mateixa línia crec que han de millorar la gestió amb origen. Els escorxadors necessiten grans inversions perquè el gran volum de residus que arriben a Milà, de residus animals, són residus que amb origen podrien passar a percentatges molt més baixos. Per tant, primer, grans inversions en els escorxadors. De fet, gràcies a Més per Menorca, el govern balear té a disposició dels ajuntaments 1 milió d'euros per poder fer aquestes inversions. I per altra banda, en destí. Nosaltres sempre hem defensat que no volem enterrar els residus animals i tampoc volem incinerar. Ara mateix hi ha només l'opció d'incinerar i estem ja fent les passes, ja tenim fons europeus compromesos per poder fer una planta de biogàs, de tal manera que a Menorca, en uns pocs anys, també hi haurà una gestió eficient, una gestió exemplar de residus animals perquè revaloritzarà aquest residu i podrem generar energia a través d'aquesta gestió de residus. Per tant, les passes s'estan fent, és cert que va lent, però jo crec que tenim la línia marcada amb un pla director de residus que ens marca quin ha de ser el model. És el model que marca Europa, és el model que marca el món, de no generar tant de residus, de reciclar i de reutilitzar tot el que puguem. Jo crec que anant cap aquí, i evidentment Menorca necessita més recursos perquè hem de ser pioners també en la gestió de residus. Deixem els residus i parlam ara d'economia. Més per Menorca proposa suprimir l'IVA als transports de mercaderies, equiparant-se a altres territoris insulars, com puguin ser Canàries i Malta. Però aquesta política fiscal no està en mans del Consell de Menorca. Què en pensen fer?
exigir a les altres administracions que ens tinguin en compte, que tinguin en compte la realitat de la doble insularitat. Les empreses menorquines que estan competint en igualtat de condicions, perquè poder produir un producte de qualitat com s'està fent i poder-lo posar en el mercat exterior també, això no està a l'abast de les empreses menorquines. I és per això que és molt senzill el que demanem. Demanem que es tingui en compte a Menorca de la mateixa manera que es té en compte altres illes, en aquest cas les Illes Canàries. I això ho hem d'exigir a Madrid i ho hem d'exigir a Europa. I aquí és allà on, des de Més per Menorca, considerant que els representants que tenim a les institucions estatals i europees han de fer la feina. Han de fer la feina coneixent la realitat menorquina, perquè les empreses menorquines han de poder competir en igualtat de condicions i posar en valor realment el producte que es fa a Menorca. Si no aconseguim que hi hagi polítiques fiscals d'aquest tipus i que puguin beneficiar a l'economia de Menorca, sempre estarem sotmesos en aquestes condicions que, com bé dius, no són decisions preses a Menorca, són decisions preses fora de Menorca. I en aquest sentit necessitem dues coses: un Consell fort que pugui exigir aquesta realitat i que es tingui en compte aquesta realitat menorquina, i després que els representants dels menorquins, de les institucions estatals i també europees, realment siguin la veu de Menorca. Els joves són un dels col·lectius que més els preocupa. Vostès proposen 0 impostos durant els 2 primers anys per a joves empresaris. Sí, per nosaltres el futur de Menorca passa per diversificar l'economia. Creiem que les economies que són resilients, que aguanten qualsevol circumstància i context, són aquelles que estan diversificades. Una economia que depèn només d'un sector és una economia fràgil. I l'altre pilar per al futur de l'economia de Menorca són els joves. Menorca genera molt de talent, genera molta emprenedoria juvenil, i això creiem que nosaltres ho hem de cuidar, ho hem d'acompanyar. I com proposant acompanyar aquests joves, aquestes empreses noves que es creen? Primer, creant un fons de capital públic. Per nosaltres és importantíssim que l'administració pública aposti per les noves empreses, sobretot d'aquells sectors que seran estratègics en el futur. I aquest fons de capital públic permetrà que les empreses tinguin recursos per poder generar i per poder ser competents amb el seu producte. I per altra banda, amb tots aquells empresaris joves, emprenedors joves, poder-los acompanyar baixant els impostos, sobretot en els primers anys de vida, que és quan és més complicat posar en marxa un negoci. Com dic, hem de crear el context i les circumstàncies perquè els joves vulguin tornar a Menorca, generin economia, però també puguin dur a terme el seu projecte de vida a la illa, que ara està sent molt difícil per ells. 2 minuts queden d'entrevista. Darrera pregunta abans del darrer minut perquè vostè pugui dir a la gent per què l'han de votar. Atribueixen la sensació de saturació de carreteres, platges, atenció sanitària, centres docents, a un excés de població motivat per l'efecte crida del turisme i la mà d'obra associada. Quines solucions proposen? En poc temps, per favor. Nosaltres creiem que hem de posar límits. De fet, no hem de posar límits, hem de respectar els límits de la nostra illa, que és limitada, i per tant hem d'escoltar el que ens està dient la nostra illa i els menorquins, que és dimensionar primer recursos a la societat menorquina i per altra banda limitar l'activitat perquè puguem preservar bé el que més estimem, que és Menorca. Entram en el darrer minut d'aquesta entrevista ja, que ofereix Més per Menorca perquè els ciutadans hagin d'elegir aquesta opció a les pròximes eleccions al Consell de Menorca. Més per Menorca és el partit que fa polítiques i du idees de futur. Són les idees que venen per quedar, no són pagats a les circumstàncies que vivim ara, sinó que són projectes de futur, projectes que estan basats en la protecció del nostre territori, amb una economia més diversificada, per no dependre tant del turisme i, per altra banda, poder decidir des de Menorca. Hi ha polítiques que són del passat, més cotxes, més carreteres, menys protecció del territori. Nosaltres apostam per idees de futur, per projectes que venguin per quedar i, sobretot, projectes i polítiques fetes des de Menorca. Des de Més per Menorca, per nosaltres, les persones són el primer. Josep Joaneda, cap de llista de Més per Menorca al Consell Insular, moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres. Moltes gràcies i bon dia.